que jo estava pensant, això, que aquest tapete no val res. Això, és punt escorregut, és de terra De plaça. res. I aquest sofà, ni guinyoli. A l'Ikea hi ha uns sofàs que van més bé. I tant, i tant. Res, estem millor casa, No m'agrada pas gaire aquesta Una casa. Oh, nena, quin temps bo! Us agradarà tant. Una cosa, Què vols? que a nosaltres ens sembla que viatges molt, El que és del Marroc, oi, això? Ai, sí, nenes. És que heu de venir un dia amb mi, ja? Oh, i tant! Oh, maques, quan vindreu? Va, Hem d'anar al Perú a veure Hosti, com la crema, Dolores. Al Perú? Sí. Però si som tots molt petitons. Clar. Crema aquest te, Sí? Això acabat de fer, oi? Vols gel? No, gràcies. Ai, aquestes galetes estan ben bones, on te És són? còmode, aquest sofà. No pensava jo al metge, que esperem algú. Que esperem algú. Oh, no, era el dur. Què dius? M'heu enganyat. I doncs? No era el 3? Ai, verge. Tens raó. Maribel! Oh, Maribel! Nana, ara dissimular. Ens vam descuidar d'allà pel carrer. Poca solta. Nenes! Ja. Una dona. Maribel! Maribel, maca, quina il·lusió! Però s'ha espatllat molt, no? Què feu que m'heu deixat allà al mig del carrer? Estàvem esperant aquí! Seu, maca, seu! Xica maca que estàs! Ja, gràcies. Ai, mira que no n'hagués donat ni un duro per ella quan era petita. Oh, Estàs tan simpàtica. guapa! Gràcies. Guapa, Sempre Quina amb melena, vosaltres. tu. Haurà de venir de viatge? No, ella ni es queda a dormir ni ve de viatge. Està molt bo, Quina llàstima, vols que t'ensenyi el camí de sortida? Escolta, maca, m'has convidat al te? Dona'm Nana, te! pren. Prens el meu, va! Brindem, brindoles! Per la Per l'amistat que duri tota la vida! Per la mente que fa anar calenta, que ja ens diu... Que no. No, perquè el meu ja és mort. Jo no en tinc, ja estic sense especificar. Ui! Està indefinida! Ara provarà conill, diu. A mitjanit, vine a la meva habitació. Oh, sí! Tu i jo dormiré amb tu avui, què et sembla? Perquè elles No. Per què no? Tu el sofà, que és molt còmode. Nenes, no, i tant. Ui, O me n'he d'anar. vosaltres a la seva habitació. Jo no quedaré pas dormint. Em sembla que em criden. Perdoneu, Tu, només se'ns ha tret això per Nena, berenar. que no ho has sentit, el Que no ho sabeu, que ens vol drogar. Se'n volen portar a la seva habitació Ja ha aquesta tirat nit. els trastos, ja ha dit que vagi allà i no sé què. No sé què me farà, nena, Potser mira. li agrada l'almeja. Ai, verge. És ben Hora del ioga. estrany, aquest... Oh, anem a fer ioga, mira, m'agrada aquesta idea. Va, sí, a mi també. Anem a fer ioga, anem, va. Vés, corre, anem. Anem a fer ioga, va. Au, ara provarem el ioga. Jo això no ho veig gens clar, però bueno, si s'ha de fer ioga, fem ioga. Per cert, ja t'has subscrit? A les tietes de la Serpentina. Com que qui són, per favor? Maca, no sé si no m'ho dius. Has d'anar al YouTube i posar les tietes de la Serpentina i et sortirà una campaneta i vas allà i dius em vull subscriure. I qui sou? És molt fàcil. Les teves germanes, aquell parell de poques soltes i jo. No m'ho han dit. No t'ho Tenen han... un canal de YouTube i no m'ho han dit. No t'ho han dit? No ploris, Merche. Merche, no ploris!